a contemplar aquestes hores que ara venen. La silvicultura és la ciència que tracta de l'aprofitament sostenible dels boscos per assegurar la seva conservació, tot i que se n'emprin els recursos naturals. Per exemple, la silvicultura estudia el creixement dels arbres per tal de saber quanta fusta es pot extraure d'un bosc i quins arbres cal tallar. Aquest gràfic estadístic reflecteix un d'aquests estudis sobre la composició d'un bosc. En aquest cas, s'ha analitzat l'altura dels arbres. Tenim aquest gràfic que la primera cosa que vegem és que està format per rectangles que toquen el rectangle vell. Per tant, ahí no hi ha valors individuals, ahí hi ha valors categoritzats. I quantes categories d'arbres s'han creat? Tantes com rectangles. A aquest tipus d'arbre de gràfic se li diu histograma. Què és l'eix de les X? L'altura en metres d'un arbre. Què és l'eix de les Y? La quantitat d'arbres. I la quantitat d'arbres era freqüència absoluta. Val? Les categories com estan muntades? Doncs, si 2,5 és el valor central d'una i 3 és el valor central de l'altra, què tenen d'ample? 0,5. Si 2,5 està enmig d'un interval d'ample 0,5, a on estan els seus extrems? A 2,25 i a 2,75. Quina altura, quants arbres hi havia en aquest bosc que medien entre 2,25 i 2,75? Doncs, conforme veu així, això és un 250. Entre 2,75 i 3,25 hi ha 400. De 3,25 a 3,75 hi ha 500. De 3,75 a 4,25 en hi ha 350 i de 3,25 a 4,75 en hi ha 400. Tinc l'histograma, tinc les marques de classe, tinc les freqüències absolutes. Anem a veure què demana. És obligatori fer la taula? No. Per què la fas? Perquè t'aprofita pel... Si no, no. Com van les coses? Doncs, evidentment, el primer interval va ir de 2,25 a 2,75 i nosaltres prenem escorxets tancats a la dreta. Són intervals. Estem dient quins nombres estan dins i quins nombres estan fora. El primer interval tanca per la dreta i tanca per l'esquerra perquè habitualment el primer dato que tenim ha de formar part de l'estudi. Però en el moment en què travessa el primer interval, el 2,75 està obert perquè està comptabilitzat dalt. I ara tanque per la dreta del 3,25 tancat. Val? Les marques de classe ja les tenim, les freqüències les apuntaríem. Val. Quina ha estat la variable d'aquest estudi estadístic? I què estem medint? L'altura en metres d'un arbre. Qui és l'individu d'estudi? Aquell objecte al que se li pregunta per la variable estadística. I a qui li pregunta què medixes en metres? Perquè l'individu és uno. És molts individus són la població. Per tant, no se demana, però si s'haguera demanat quina és la població, la resposta haurà estat els arbres d'ixe bosc. Les diferències entre plural i singular són per a algo i no és de veres que tant doni. Quan vosaltres pugueu decidir, feu tant doni. Quan aneu a comprar-se un telèfon, una Play o un ordenador
i vos el donen ratllat, també li direu al de la tenda, tan dona, no? Doncs, pues lo que no voleu que vos facin, no feu. Quin tipus de gràfic estadístic és? Que era un histograma, estava clar perquè era tot, i després la discussió era absolutes, absolutes acumulades, relatives o relatives acumulades. Les relatives que són probabilitats de 0 a 1, que poden estar pronunciades en percentatge. Les relatives absolutes són el que hi ha i les relatives acumulades eren estes, en les que anava sumant tots els datos de les categories anteriors. Quants arbres fan més de 375? Doncs te'n vas a l'histograma i mires. A on està 375? A 375, ahir. Quants arbres medixen més de 375? Doncs està clar. És 350 de la categoria que n'hi ha entre 3,75 i 4,25 i és 400 que hi ha entre el 4,25 i el 4,75. Per tant, la resposta... No tenia... Tu no tenies això, tu tenies l'altre. Hi havia dos exàmens. Però és igual. Home, clar. I això és la gràcia. Ah, vale, que les dades són invisibles. Les dades són invisibles també, eh? Clar. Això és el... La, a veure, la provocació és que la pregunta estiga la mateixa. La pregunta que tu tens i el que te, la pregunta que té el del teu costat és la mateixa pregunta. I ara decidixes. Fas el teu examen o directament uses l'examen del del costat. La sorpresa és que si a tu t'ha de donar 750 i a l'altre li ha de donar 650, doncs ara me dius si et confies en tu o no. Però se redueix a una cosa molt senzilla. Si tu creus que vens a estafar a l'adversari, que sóc jo, intenta copiar. Si tu vens a demostrar-te a tu mateixa si eres capaç d'enfrontar-te a una situació nova, no te copies. Aquestes coses serveixen per a medir el grau d'honradès de l'individu. La moda. I clar, la moda és un problema, perquè nosaltres hem parlat de l'interval de moda. Per tant, la primera qüestió és anar ahí. Quin és l'interval de moda? Aquell que té més dades. I quin és el que més dades té? 3,25, 3,75. Interval modal de 3,25 a 3,75. I si m'exigeixen concretar en algo, concreten la marca de classe i diria que la moda és el 3,5. Això posat a suposar o estimar un valor, perquè la realitat és que nosaltres no sabem l'altura de ningú arbre d'eixe bosc. Sabem a quines categories pertany. ¿Vale? Per tant, no puc arribar a dir res. Quants arbres té el bosc? Doncs la suma de les freqüències. Si haver fet la taula i haver apuntat els numerets, 250, 400, 500, 350 i 400. Ara sumaria i en donaria 1.000. Però lo del 1.000 era el resultat de l'última acumulada. De l'última acumulada. Claro, però jo el que he fet... Ja, ja, però que la referència a la consulta del costat, si vol dir, seria 1.000. Sí, sí. Ah, si fas la del costat... Per això, per això. 0, 0... Vale? I ara pregunten per l'altura mediana.
i les opcions ja ensenyaven les distintes maneres de dir mediana. Una de les clàssiques és mediana, M sub B. Una altra equivalent és percentil 50, mediana, aquell valor que fa que el 50% de les dades siguin menors o iguals que ella. Una altra forma de dir mediana és el quantil 2, de 4 parts, la segona, la que fa que per baix d'ella queden 2 quartes parts de les dades, ¿vale? I mediana. Les tres maneres en les que podem trobar escrit l'abreviatura de mediana. I com se feia la mediana en dades agrupades? Con la fórmula. El teorema de Thales. Val? I per tant, el joc començava per calcular el 50% de 1900. I el 50% de 1900 1900 entre 2 en dona 950. I ara què busque? La primera freqüència absoluta acumular que supera a 950. I quina és? Esta. Què caracteritza la fila que acumula 1150 arbres del bosc? Que va de la categoria, està en la categoria 325-375. Doncs ja tinc tots els elements que necessite. I la mediana anava a ser el límit inferior més la meitat de les dades menys el acumulat anterior que se li pot restar. Necessite saber quants dels 950 arbres són de categories anteriors a esta. Ja que sé que dins d'esta categoria m'he de clavar 300 d'arbres, ara necessite saber la distància. I la distància és dividint entre 500. I això ho he de multiplicar per l'amplitud de l'interval. 375 menys 325 o directament 0,5. Ja tenim el muntatge a la calculadora. Quina prevenció hi ha que tindre la calculadora? Que aquesta resta s'ha d'executar abans que la divisió. Per tant, a gastar el parèntesis i s'acabar. 325 més, obric parèntesi, 950 menys 650, tanque el parèntesi, entre 500 i multiplicat per 0,5. En el 0, en les calculadores, sabeu que directament podem posar la coma i que això té un efecte important, que és que uses una posició menys de la línia de pantalla, perquè les vostres pantalles, en les noves calculadores, pareix que traguen en molts caràcters. Si la calculadora és un poc vella, té un màxim de 25 o 30 dígits i no te'n deixa posar un només. I per tant, d'escriure 0, a escriure coma, te'ls comences a estalviar 0, que és la diferència entre poder posar una operació i no posar. Encara que l'alternativa eficient és memoritzar en les lletres de la calculadora els distints valors i després executar l'operació directament. Me dona decimal, 71 de 20, passa 3,55. I ara ja ve la part còmoda. Mitjana aritmètica, desviació típica i coeficient de variació. Doncs això no té volta de fulla, eh? Això ja és veure el gràfic, agarrar la calculadora i a muerte. Mode estadístic. 2, una variable. Entro. Vull les freqüències. Shift, setup, canvia.
i les freqüències les vull veure. Ja les tinc. Vale. Primer, 2,5, intro, 3, intro, 3,5, intro, 4, intro, 4,5, intro. Que parega que vos interessa. 250, intro, 400, intro, 500, intro, 350, intro i 400, intro. Quan ja tinc totes les dades, venís del mòdul estadístic, no? Sí. I era en la C? Sí. Però, i ara necessito entrar en el menú estadística. La meva màquina està així baix. I què vull? Directament les variables. Me'n vaig al 5 i ara què necessite? El 2, enter. 3, 56, 57, 8. I escriuria el resultat. En la calculadora, en el formulari, dos decimals arredonits. A la mà, al paper, una cosa digna. Vale? Si vas a arredonir és 3, 57. Shift, Start, 5, i ara ve el problema de la desviació típica. Quina és? El 3 o el 4? El 3. Per què és el 3? Perquè considere que tinc la població completa. Els 1.900 arbres del bosc. En un experiment real, jo no haurà medit els 1.900 arbres del bosc, jo no haurà medit 100. I en això 100 intentaria endevinar o estimar com se comporten els 1.900. Si jo prenc una mostra de 100 per endevinar com se comporten els 1.900, la desviació típica que jo estime per als 1.900 és el 4. El 3 és la desviació típica d'estos. I el 4 és la desviació típica de tots aquells a partir d'estos que conec. Ara li donaria el 3, enter, 0,65. I què era el coeficient de variació? Això dividit per la mitjana. Clar. Jo tornava a escriure la mitjana, no sabia que podia eixir de l'operació. Ei, però si estàs en una calculadora. I pose anys perquè m'aprofite de lo d'antes, però si no, la pose a saco. 0, 18, 52, arredonida, 0, 10. ¿Por qué no? A la UMH treballem per a construir la Universitat del Futur.